ens van semblar que també amb una certa ingenuïtat, que la vida política era lo importantíssim i potser sí que vam abandonar una mica el valor de les associacions, que es van sentir, jo crec, una mica desemparades. O sigui, alguns errors s'han comès, això segur, perquè si no, no s'hauria produït tots aquests anys que hi ha hagut, tots uns anys en el que la vida associativa estava molt feble. Que el Trump fes servir les xarxes socials podria ser de dir, mira, això ho fan servir aquesta gent, els salvatges com aquestos. No, no, el Sanders, que és una alternativa demòcrata, jo diria progressista, i que no va tenir èxit amb la Hillary, per desgràcia, o millor, si l'hagués tingut, la batalla que ha sigut molt diferent, pues també està plenament, jo diria, més que encara que el Trump. El Sanders no solament comunica amb la gent, sinó que els fa participar, mobilitza la gent. La gent activa amb la PA, o sigui, a nivell de terra a terra, que serien els que tenen problemes perquè la hipoteca se'ls acaba i no poden mantenir el seu pis, etc. Aquesta gent no està fent servir xarxes socials. O sigui, són gent que està molt fotuda. No té un nivell cultural de xarxa social. I els que sí tenen comunicació via xarxa social a la PA són els organitzadors, els enllaços, podríem dir, els contactes. Ha aconseguit una cosa que diu en el document, que és que allò que abans no se'n parlava, exacte, va trencar, s'ha situat en el discurs polític. Claro. I pensa que no solament no se'n parlava, era un tabú, perquè tots sabien, els que s'estaven ficant amb això, que s'estaven ficant amb el verdader poder fàctic, que això que s'ha dit tant i tant, el poder fàctic eren els bancs. O sigui, eren intocables. I aquesta organització, aquesta entitat, utilitza emocions i, per tant, la descalifico, això és una tonteria. Les emocions hi són a tot arreu, sempre. Les pots amagar o les pots exhibir, són a tot arreu, i n'hi ha que les utilitzen per esclavitzar, podríem dir, la gent, i n'hi ha que no. Tots els que protesten ara, tots són víctimes de la globalització. Perquè tens globalitzacions econòmiques, però també les tens culturals. I si no t'ha afectat la una, t'han afectat les dues. O sigui... Perquè jo trobo que hi ha una necessitat humana de proximitat. I que és una cosa molt general. O sigui, no és només una qüestió de que et quedi lluny Amèrica i els llocs aquests. És que tota persona necessita un cert control, un coneixement de les causes del que li està passant en la proximitat. El primer problema que tenim quan un grup està gestionat a través d'emocions és que és molt difícil que això es desmunti. O sigui, a partir del moment que tu has assumit la línia emotiva i tens una fidelitat amb un líder, jo ho comparo amb el que passa amb les sectes, això. Si tu entres en una secta i la teva família et diu no hi vagis, et faran mal, és dolent, no faràs cas, no fan cas. Per què no? Doncs perquè la emoció funciona així. O sigui, a tu el que et donguin arguments raonables, el que els votants del Brexit els diguin si sortim del mercat europeu tindrem unes pèrdues, que perdrem llocs de treball i perdrem sou, això que és un argument, diguéssim, raonable i probablement sigui cert, no els importa. Per què? Perquè funcionen amb un motor emotiu. Bones o dolentes les emocions? Aquest és un punt molt curiós. Molta gent pensa que són dolentes. Si tu agafes a la gent de sorpresa, si no l'avises, i tu fas un comentari i dius aquest parla... Emocionalment. Emocionalment. Estàs dient... Té un estil insegur, no científic, etcètera. O sigui, Einstein era un tipus emotiu de mil dimonis. Qui els hi ha dit que un científic no pot ser emotiu? Clar. O sigui, la emoció la tenim tots, primer punt, i la emoció ni és ni bona ni dolenta. No pots, o sigui, tu pots dir odio amb algú, això no t'ho poden criticar. És una emoció autèntica.